gràcies també per assistir en aquesta segona edició del Sant Miquel de les Lletres que organitza la Fundació Horitzons 2050 en col·laboració amb diferents institucions de Lleida. Vol posar Lleida, com diu la revista, la darrera edició de la revista Horitzons, la Fundació vol posar Lleida en el centre. Avui parlarem d'aquesta Lleida des d'aquesta taula rodona de l'eix transversal. Justament la revista Horitzons que publica la Fundació, que ja deia abans, gràcies a l'Antoni Gelon, que és l'ànima d'aquesta Fundació, i que procura posar això, d'interpel·lar-nos a tots per com visibilitzar la nostra Lleida, la nostra cultura, aquestes xarxes culturals que ens són comunes, aquest patrimoni cultural que ens és comú i que ens és a la vegada identitari, visualitza la ciutat de Lleida des de diferents mirades i des de diferents perspectives. Vam començar el dilluns amb el debat de Lleida com a cruïlla, vam continuar amb Lleida al Ponent i l'Alt Pirineu, amb aquesta dimensió, podríem dir com a un diagrama cartesià que va unint de nord a sud, va traçant diferents línies, amb l'eix vertebrador de la Nacional 2, amb Ponent a Barcelona que vam fer ahir, i avui el que es proposa és jo diria una mirada, una perspectiva innovadora, una perspectiva trencadora, que és aquesta perspectiva, podríem dir, de veure Lleida des d'un eix diferent, des d'aquest eix que creua, que va en diagonal, que travessa la Catalunya interior, que agermana pobles i ciutats d'interior, ciutats, ara en dèiem, ciutats amables, ciutats amb molta qualitat, amb uns serveis de qualitat que han de fer enllaços, han de fer totes aquestes sinergies entre elles per fer aflorar, per visualitzar i fer visible sobretot tot aquest patrimoni, la riquesa i la identitat que tenen cultural. I per fer-ho parlarem d'aquesta manera de com visibilitzar, com vestir una cultura, un eix transversal cultural, patrimonial de la cultura, amb els ponents que avui ens acompanyen. Tots són ponents, ja veureu, tots són persones, escriptors, persones de reconeguda trajectòria, premiats, escriptors, docents, divulgadors, bastions de la cultura també. El Joan Ramon Zaballos, gracienc, ahir deia que viu a Lleida des de fa 35 anys, i avui dèiem, parlàvem amb ell, que ell és catedràtic de germanista i des de l'Escola Oficial d'Idiomes, on va ser director durant molts anys, va obrir aquesta mirada, aquesta perspectiva, aquesta mirada literària a l'Escola Oficial d'Idiomes, que no només apreníem llengües a molts i moltes lleidatans. A més, ara també té una nova mirada des d'una altra visualització, que és la Talaia, el seu blog, on ell comparteix escrits, també els escriu en diferents mitjans de comunicació, comparteix aquestes vivències viatgeres, viatjar com un motiu de vida, potser podríem dir, i ens us fa arribar i nosaltres també viatgem amb ell a través de les seves paraules. Al seu costat, l'Antoni Pladevall, ell ve de Taradell, i ell, vaig veure al Twitter, vaig llegir que és un remenador i preservador de paraules, de terminologia, d'aquestes paraules com a llegat nostre literari que no es perdi. L'Antoni és doctor en filologia clàssica, és professor de llatí, de grec, i també és escriptor. Des de la seva mirada literària ens ha apropat al seu Taradell, les seves vivències a través d'aquell nen de 8 anys, de la clau anglesa i de diferents escrits que ell publica en diferents mitjans i diferents llibres i novel·les que va escrivint. Al seu costat, el Llorenç Capdevila. El Llorenç és també escriptor, és docent, és filòleg, també és escriptor premiat, per tant tenim una taula de luxe aquí, farem un debat extraordinari, jo crec, i brillant. I el Llorenç, ell és d'Alpicat, o sigui, és representant també de l'eix transversal i viu a Castellnou de Bages. Per tant, no només és nascut i viscut, diguem, i viu al que és el Bages, a l'eix transversal, sinó que a més el comparteix. I el comparteix de la manera potser més pragmàtica també, a banda de literària, que explicava, dius que jo abans, fa molts anys, no sabia gairebé on era Manresa. I a partir de l'eix transversal, ara ens ho explicarà, és aquesta cruïlla cultural que ha anat també fornint a base dels anys. I
el Martí Gironell, el quart ponent d'avui que ens acompanya, que també tots el coneixeu, jo abans li deia, dic, jo et conec de fa molts anys, i et vaig descobrir a través de la veu del Pont de les Formigues de Catalunya Ràdio, que cada matí ens despertava a les 6 del matí. Martí Gironell és també escriptor, filòleg, periodista, autor de nombroses novel·les, una obra literària també premiada i reconeguda, d'aquests imaginaris, d'aquests mites, podríem dir, del pont dels jueus, i ara també dèiem, a l'octubre ell presentarà La muntanya del tresor, on hi ha el protagonista que és el Benet, nom de Déu, que dic, ja tinc ganes de conèixer qui és aquest nen, no? I aquests imaginaris, aquest patrimoni literari, cultural comú, com el mite de Serrallonga, el mite del Caracremada, del Llorenç també, no? Diferents mitologies, aquests personatges que ens són comuns, que ens són literaris i que ens serveixen per llegir, per compartir, per parlar de literatura i avui també per intentar construir aquests ponts literaris, aquestes cruïlles literàries a través de l'eix transversal, d'aquestes ciutats d'interior que són comunes i compartides entre tots nosaltres. La primera pregunta que jo voldria fer, i si voleu seguim l'ordre, comencem pel Joan Ramon, és això de com es construeix, com es basteix un eix transversal, cultural, comú i compartit. Bé, jo soc el menys literari de tots, aquí tinc 3 fenòmens de l'escriptura. Jo escric bàsicament articles i avui parlarem d'un tema que a mi m'afecta especialment. És a dir, jo soc gracienc, com deia, barceloní. Quan vaig arribar aquí a Lleida fa 37 anys, jo era el pobre desgraciat de Barcelona que li tocava anar a treballar, a viure i treballar a Lleida. Quan, de fet, com a professor d'alemany tenia possibilitats i de fet vaig començar a treballar a Barcelona i per tant va ser voluntat pròpia venir a Lleida i quedar-m'hi durant 37 anys i els que espero que continuïn. Per tant he viscut aquest divorci etern que hi ha entre Lleida, les terres de Lleida, les terres de Ponent, i això afecta tant les de la Plana com les del Pirineu, i la visió que es té des de Barcelona. I per altra part l'eix transversal, que l'he fet centenars de vegades i també espero continuar-lo fent moltes vegades, perquè he fet molts viatges a França amb la meva parella, amb la Sandra, i perquè estiuejàvem a Castellterçol, a Castellcí en concret, i per tant per anar cap allà pujàvem i baixàvem per l'eix transversal. El tema és aquest, però jo avui seré més reivindicatiu. Més reivindicatiu en el sentit de defensar molt més el tema de la Catalunya interior que el tema específic, no només, tot i que després faré una proposta sobre el món literari per ser competitius, sinó de ser reivindicatiu i intentar que Lleida no sigui una altra vegada o sigui com a l'outback australià. A Austràlia hi ha una Lèrida que per sort està ben situada, no està a l'outback australià. Austràlia és un país enorme, però pràcticament tota la població i tota l'economia està en les zones que toquen al mar. El centre és una espècie de forat negre que s'anomena l'outback i on hi ha pràcticament l'única cosa coneguda és el famós Uluru, el Ayers Rock, muntanya sagrada pels aborígens. I a vegades tinc la sensació que aquí a Lleida acabarem sent una espècie d'aborígens que ens donaran un territori perquè ens puguem entendre entre nosaltres i que de tant en tant ens vindran a visitar i a fer 4 fotos per penjar a les xarxes. Per tant, estem en una situació que en part és culpa dels de fora i per altra part és culpa també nostra i en aquest sentit potser incomodaré uns i altres. Què vull dir amb això? Jo crec que Lleida pateix, ha patit, Lleida culturalment, socialment, econòmicament, d'imatge, una mica el mateix que ens ha passat a Catalunya respecte al procés català viscut a Madrid. Què vull dir amb això? Que no érem conscients del poder de Madrid i com actuava Madrid i que per fer-hi front a un poder tan bèstia com és el poder de Madrid, l'única possibilitat que hi ha és anar unit i entendre's i és el que no hem sapigut fer. I si canviem Madrid per Barcelona, la Catalunya interior moltes vegades ens ha passat exactament el mateix. No som conscients que Barcelona juga una lliga que nosaltres no la jugarem mai, ni tenim per què voler-la jugar.
i que a vegades que ens hi enfrontem i que entenem com ahir sortia, que érem simpàtics, agradables, que ens havíem d'explicar millor i que fins i tot la salvació de part de les Terres de Lleida era que quan Barcelona tenia una crisi immobiliària o de la Covid, la gent descobria el territori i ens venia a veure i llavors venia a viure aquí, com si fos la famosa carrera d'Oklahoma quan van comprar terrenys i els hi van dir el primer que arribi se'l queda, no? als Estats Units. Doncs home no, la Catalunya interior és una altra cosa, hauria de ser una altra cosa, i poder parlar de tu a tu en Barcelona, quan parlo de Barcelona s'entén el poder que emana del que anomeno el gran Mòloc, el que devora absolutament tota Catalunya, no? I poder-li parlar de tu a tu. Però per poder-ho fer, el primer pas és que els que no estem allà ens unim i no tinguem les bageses morals i les bageses típiques també del poble català de tindre mania al poble del costat i autoboicotejar-se a nivell de pobles o a nivells culturals a la mateixa ciutat. No? Si no aconseguim aquest primer pas, difícilment podem demanar que Barcelona ens faci mínimament cas per fer front a el que representa Barcelona i el poder que té. Després donaré algunes opcions per també passar a ser un territori, i quan parlo del territori ara em referiré a tota la Catalunya interior, no només a Lleida, sinó també, ja que parlem de l'eix, evidentment a Girona, però també es pot entendre a les terres de Tarragona, de poder fer front i mirar a Barcelona de tu a tu i no sempre amb aquest etern sentiment d'inferioritat i per altra part dels allà de superioritat que es podria entendre, però el que més emprenya és el de menyspreu i a vegades el de la ignorància, que és més freqüent que fins i tot el de mirada de superba, que també hi és evidentment. L'eix transversal va ser una gran eina. Jo la vaig patir 4 anys de la construcció, és un projecte que ve de la Mancomunitat, es va tardar entre que se'n parla fins que s'acaba desdoblant, són, ho tinc apuntat, 67 anys, 78 anys des que es crea la idea fins que s'aconsegueix desdoblar. Els primers, des que se'n parla fins que es fa el primer tram, que van ser molts trossos de carretera única, 62 anys. I després, entre la carretera, molts trams únics, fins que es desdobla i passa a ser una via realment de comunicació potent, doncs en passen 16 més. La continuarem pagant fins al 2040, que ho sapigueu. L'eix transversal ens toca pagar-lo a tots els catalans fins al 2040. Va haver-hi un projecte des de l'Ajuntament de Lleida, la revista Transversal, durant 4 anys, un projecte de l'Antoni Novell, amb una revista cultural molt potent, va tindre 31 números, no va continuar. Jo crec que era una revista molt ambiciosa, que intentava precisament posar sobre la taula aquesta alternativa cultural al poder de Barcelona, però no sé si va arribar al gran públic i no sé si va arribar a tindre el ressò o el respecte que crec que es mereixia una obra que havia nascut amb aquest valor. La revista que es feia d'una qualitat semblant a la que actualment és la revista Horitzons, que no és una revista, pràcticament és un llibre d'una qualitat excepcional. Però aquest intent ha quedat estroncat i sí que l'eix transversal existeix i es fa servir, ens facilita molt la comunicació, però jo no sé si encara tenim la sort que Girona miri una mica cap a Vic, Manresa, Lleida, o Lleida miri cap a Manresa, Vic, Girona, o encara tenim aquestes fronteres mentals que també parlarem, que tots mirem massa cap a Barcelona i per tant, per molt que tenim una carretera que ens comunica, costa molt que hi hagin aquesta unificació. De fet, l'autobús que va de Girona a Lleida, la meitat que vagin directament, em sembla que són 4 al dia, n'hi ha 10, però només em sembla que són 4 que arriben, molts es paren a Manresa, van fins a Manresa, els que van fins a Lleida em sembla que són 4, els caps de setmana i festius només 2. Bé, tenim feina per fer. Avui estic content perquè no coneixia cap dels meus companys, però hem tingut una empatia ràpida i crec que d'aquí podria sortir una possibilitat amb el recolzament de la Fundació Horitzons, a la qual agraeixo moltíssim que hagi vingut a Lleida a sacsejar una mica la societat lleidatana i malgrat les crítiques, això que deia, que he sentit més elogis a Barcelona de la Fundació Horitzons que aquí a Lleida mateix, on he sentit quasi a vegades més crítiques que elogis. Doncs que se sacsegi culturalment i socialment la societat i que intentem tirar coses endavant, que tinguem reptes assumibles, que no tinguem que mirar a Barcelona i que tinguem reptes propis, després en plantejaré un parell, que ens permetin
ser potents socialment, econòmicament i culturalment. I deixo el món cultural amb els tres que en saben molt més que jo sobre aquest tema. Gràcies. Molt bé, bon vespre. Penso que és el que hem de dir. O bona tarda encara. Bé, jo estic sense l'eix transversal. Tu, Llorenç, potser sí que hi series, però els altres em fa l'efecte que no hauríem rebut la trucada de l'Antoni Gelong, en el sentit que realment la infraestructura vial, que és l'eix, facilita i augmenta, no cal dir, el desplaçament de persones i mercaderies. D'entrada, doncs, hem de beneir que encara que s'hagués trigat 78 anys, has dit, des de la primera idea fins a l'execució final, doncs que s'hagués portat a terme. Dic això perquè, tal com deies en la presentació, sí, jo em presento a les xarxes com a remenador, ja veureu per què ho explico, remenador de paraules, perquè a casa jo era el fill gran d'una masoveria petita del terme de Taradell, justament en aquest cas del barri ponentí de Montrodon, a tocar de malla, que diem nosaltres amb el lleisme, però malla en els rètols. Clar, a casa es presentaven els remenadors de gra i els remenadors de patates, que eren la gent amb qui el pare tractava cada agost i cada setembre, respectivament, segons les collites arribaven, quin preu li feien i tot això. Us ho dic perquè, clar, el meu viure petit, com ja s'ha explicat, transcorre en un varal de masos disseminats i a casa, com que en el seu dia no va arribar ni el cotxe ni el tractor, doncs només comptàvem amb una línia de ferrocarril, que era la de Vic cap a Barcelona i cap a més amunt, i que feia parada al baixador Canó Estació de Taradell-Montrodon. I per tant això ens permetia, en aquell moment era tot el que podíem aspirar, que podia aspirar jo i els meus germans, anar cap a Vic a mercat els dissabtes i cap a Barcelona a passar comptes cada 1 de novembre, diada de Tots Sants, que era l'acord que abans l'avi i més tard el pare havien mantingut de passar comptes, els comptes de parceria. El meu pare anava amb un matxoc de diners, clar, les targetes de pagament no existien, que ell ja havia fet els números, què li tocava de pagar a l'amo, que era un propietari absentista que vivia a Plaça Catalunya número 1, o sigui, baixàvem del tren i ja només sortir a fora ja teníem la gran escalinata que ens duia a la 5a planta on ens rebia el abogado José Vivó, advocat i coronel retirat, perquè molt sovint entrant em deia jo, que tenia 14 anys, que acompanyava el pare, oita, que t'ensenyaré les pistoles que li havien quedat de després de la guerra. Això per què us ho explico? Perquè el meu món de petit i d'adolescent, és a dir, d'infant i d'adolescent, era molt acotat, perquè l'únic sistema de locomoció era el tren, que em feia anar en aquest eix, cap a Ripoll i cap a Barcelona. Més endavant, com que m'agradava estudiar, vaig anar a la universitat i el tren, fent tota una sèrie de transbordaments, finalment també em permetia de recalar a la Universitat Autònoma. El cas és que quan es va començar a fer l'eix, l'horitzó es va ampliar d'una gran manera. Ja vam poder anar més a Girona pel dret, perquè abans ens calia anar ja amb cotxe propi cap a Granollers i agafar l'autopista, l'AP7. O si volíem anar a Manresa, on hi teníem uns familiars, ens tocava travessar el Moianès, amb uns trams molt tortuosos i molt revolts que no te'n podies descuidar cap. Aleshores, per tant, quan finalment es finalitza aquesta obra tan demorada de l'eix, la veritat, celebrem que finalment puguem anar
sobretot cap a Girona i també cap a Manresa i molt de tant en tant, no fa gaire en parlàvem amb Antoni, cap a Lleida. És veritat, a Lleida ens queda una mica lluny, malgrat que tenim el quitrà i els cotxes i la benzina barata o més cara, no tenim excusa, però és veritat que a vegades parem abans i no acabem d'arribar, i un bon greu que en sap, entono el meu mea culpa. Ara, que les carreteres, en aquest cas l'eix transversal, comunica, és un fet. Els romans, ja ho sabeu, van ser els grans enginyers, els que s'inventen les vies romanes que els permeten això, d'enxarxar tots els territoris dominats per tal de fer-hi avançar tropes i carros i gent, i per això Ilerda, en el seu dia, va ser un assentament romà, després d'haver començat la història els ibers i abans, ara ja em perdria. No sé si teniu gaires coves en què hi hagués hagut ja l'homo sapiens de torn, segurament que sí. Vull dir amb això que jo no tinc res a dir de l'eix, en aquest sentit, perquè fins i tot en l'àmbit familiar, no fa gaire ho comentàvem, els fills, en comptes d'anar a Barcelona com hi havíem anat nosaltres els pares, van poder anar a Girona, a l'UDG, i fins i tot un ja s'hi ha quedat. Per tant, l'eix també ens segresta o ens roba o ens aparta la fillada. Tot amb tot, en l'àmbit de la cultura, i en l'àmbit de la cultura m'ha agradat que diguessis, que fessis referència a aquest projecte que era molt ambiciós, d'aquesta revista de cultura contemporània, transversal, en la qual jo tenia algun amic de Vic i Rodalia que hi treballava, que realment era un projecte, clar, engegat des de la Regidoria de Cultura de Lleida, segons consta en els crèdits dels números de la revista, i que comptava amb el patrocini de fins a 14 o 15 ajuntaments del país. Alguns que seguien la línia mateixa de l'eix, Girona, Vic, Manresa, però també hi havia Figueres, Tortosa, Barcelona, Mataró, Olot. De fet, era un projecte molt ambiciós. La llàstima és que va durar el que va durar i que de moment no ha tingut relleu. Però veiem, ara també en parlàvem amb tu, Llorenç, des de fa 5 o 6 anys hi va haver una colla d'homes i dones que ens agradava escriure, que ens vam posar d'acord per constituir un col·lectiu literari que s'ha batejat amb el nom de Lola Palau, en homenatge, oi?, a la dama, a la senyora de l'Alexandre de Riquer, i que aglutina una quinzena d'escriptors, en aquest cas centrats en la Catalunya central, esclar, queden Girona i queda Lleida, o sigui, queden penjades. Això també ho podríem endreçar més endavant. Vull dir que també l'eix transversal segurament ha facilitat que puguem anar amunt i avall quan hem de fer alguna reunió. Tampoc no en fem gaires, perquè ara amb les xarxes ja ho arreglem enviant correus que no guardarem i dels quals ningú no tindrà constància. Aquí jo també entono un cert lament pel que fa a la pèrdua del gènere epistolar. Ara tot ho arreglem amb correus, ja no escrivim cartes, en això anem molt a recules, com en tantes altres coses. Bé, el cas, només jo tinc una cosa a objectar en tot això, que malgrat que tenim aquest eix, en l'àmbit de si bé en l'àmbit de l'economia i en aquest cas la universitat, doncs els nostres nois van i venen de llevant a ponent i de ponent a llevant, perquè jo conec taradellencs que han vingut a la Universitat de Lleida. Sense eix no hi haurien vingut. Ara recordava no fa gaire dinant amb l'Antoni Gelon que el nostre Jaume Collell, quan en el seu moment, començants del 19,
No, Jaume Collell no. Jaume Balmes, l'il·lustre filòsof. Clar, com que estava condemnat a venir a l'única universitat que hi havia en aquell moment, que era la de Cervera, la felipista, ell trigava 3 dies d'anada, llavors si estava de setembre a Nadal, llavors tornava amb la família, llavors hi tornaven després de Reis, fins a Pasqua, llavors 3 dies d'anada, Carai, ara tu des de Girona, si és el cas, o des de Vic, pots acompanyar el teu fill, si convé, fins a Lleida. O sigui, la cosa no està tan malament. Això per què us ho deia? Això, que en el fons estem tots, malgrat que tenim l'eix, és a dir, que tenim el quitrà i els cotxes, perquè ara tots anem en cotxes. Jo no hi anava perquè a pagès no en teníem. Esclar, arriba però que cada terrer, cada comarca, d'alguna manera, respira i batega amb les inèrcies adquirides de fa molt temps i tothom està molt cofoi i molt satisfet de tot el que és capaç d'arribar a crear. Des de Lleida, el famós aplec del Cargol, o des de Manresa, la festa de la llum, la festa o les festes? Ara ens ho explicarà. Sí, O Vic, carai, doncs ara mateix també podem presumir del Mercat de la Música Viva de Vic i del Mercat del Ram més endavant, o a Girona del Temps de Flors. És a dir, que en el pla passiu sí que podem anar i venir d'Osona a Girona o d'Osona a... Però què passa? Que no hem estat capaços de moment de coordinar projectes compartits i doncs de moment ens estem o no podem arribar a parlar d'espais culturals nous. Per què? Doncs perquè no hem estat capaços de fer-ho. Tots estem molt contents amb el que som. És a dir, en el fons continuem funcionant com uns comportaments estancs. Jo penso que estaria bé que en el camp de la cultura l'experiència transversal pot assenyalar un camí, doncs poguéssim convertir aquests comportaments estancs en vasos comunicants. Jo què sé, muntar un festival de música o de teatre convocant talent de les comarques de Girona, d'Osona i de les de... Clar, en diuen de Ponent d'aquí, ja està, mal fet, de Ponent des de Barcelona. És els horitzons que deia, no? El centralisme barceloní ja està, ja ens han... I no us penseu, a Vic també hem pagat cosetes. Vull dir que Déu-n'hi-do el que ens permet aquest eix, però que suposo que encara això es pot millorar però d'una manera important. Ara que parlaves de 3 dies, 3 hores, d'aquest eix, les 3 hores són viscudes, Llorenç, la teva experiència. Efectivament, jo podria dir que a mi l'eix transversal m'ha, en certa manera, condicionat en els últims 30 anys i fins i tot podria dir que m'ha canviat la vida, o la meva vida hauria estat molt diferent, segur, sense l'eix transversal. És a dir, situem-nos al 1994, per la mitjana d'edat que vaig, la majoria podem fer aquest exercici, i imagineu-vos com estaven les comunicacions en aquell moment i què s'havia de fer fa 30 anys, just 30 anys, perquè fa just 30 anys, aquesta setmana estic d'aniversari perquè ha fet els 30 anys que vaig fer la primera classe com a professor en un institut. Enhorabona. Doncs això, i per tant fa 30 anys que vaig anar per primera vegada a Manresa, 1994, des del Picat. No hi havia encara la variant de Lleida, per tant havies de travessar tot el passeig de Ronda per agafar direcció Barcelona, trobaves un trosset d'autovia fins a Cervera trobaves a l'Embut un altre cop, fins al parador del Bruc, tornaves a fer carretera i aleshores des del Bruc fins a Manresa una carretereta plena de corbes, 2 hores i mitja, des del Picat fins a Manresa. Esclar, penseu que quan vaig aprovar les oposicions l'any 94, recordo amb una companya que també les havia aprovat, ens van posar al davant un mapa de Catalunya i per fer la petició de destinacions
vam anar posant primer tots els instituts de Lleida, els del voltant. Sabíem que era molt difícil que el primer any donessin una plaça a prop, i abans de fer cap a l'àrea metropolitana de Barcelona, que és on anaven a parar majoritàriament la gent que aprovava les oposicions, els primers anys vam veure que hi havia la Noia amb Igualada, per tant, evidentment, primer vam posar els instituts d'Igualada, i després quedava el Bages, que deies, mira, sembla que queda com una mica sobre el mapa, si tens un mapa de les comarques, sembla que queda com a mig camí. Doncs va, posem Manresa. Doncs tant a ella com a mi ens van donar Manresa. Si en aquell moment jo hagués sabut l'odissea que representava anar d'Alpicat fins a Manresa, segurament no ho hauria posat. Per tant, va ser casualitat que vaig anar per a Manresa. Evidentment, jo vaig anar a Manresa pensant que hi passaria un any i miraria d'acostar-me fos com fos. El cas és que ja es movia tot el tema de l'eix transversal. Al cap d'un parell d'anys, jo hi vaig anar, llavors era jovenot, tenia 24 anys, me'n vaig anar cap allà amb la meva xicota, que és la meva dona, i esclar, ella va trobar feina allà, per tant ens hi vam quedar un any més, i entremig es va fer l'eix transversal, primer la cagada de fer una via de comunicació on només hi havia un carril, després es va acabar desdoblant, però tot i així ja vam notar la diferència claríssimament. Per tant, entremig es va fer l'eix transversal i per tant segurament sense l'eix transversal tard o d'hora hauríem tornat cap aquí perquè la meva dona també és de Ponent. Abans Ponent, en diem aquí Ponent, allà en diem la Catalunya central, també sempre una mica amb el mateix criteri. La central perquè, mira, ben mirat geogràficament ho és, però Ponent... Sí, Ponent pot ser-ho Barcelona, mirat des d'aquí. I tant. O Llevant. Bueno, no ho sé. Lleida. Sí, com sí. Lleida. Clar, Ponent és des de l'altra banda. Sí, no. Sí, Lleida. Ponent, en el parlar de cada dia no en diem ningú, no ho diem ningú. Doncs sí, com sigui. A mi l'eix efectivament m'ha canviat la vida. D'una hora i mitja, de 2 hores i mitja que estàvem fa 30 anys, a 1 hora i 10 minuts, 1 hora i un quart que tens ara per anar a Manresa. De totes maneres, la distància, això de les distàncies és curiós, perquè sempre sembla que Lleida és més lluny de tot arreu que tot arreu de Lleida. Però això passa a diferents nivells, perquè quan allà al Bages et venen professors de Barcelona, també els sembla que és molt més lluny el Bages de Barcelona que no pas Barcelona des del Baix. La meva dona treballa a Barcelona, per tant hi va i ve, algun dia fa teletreball, però quan hi ha d'anar hi va. En canvi, et venen de Barcelona i els sembla que els ha tocat a la part més lluny del Pirineu. Doncs això de les distàncies és curiós. I Lleida, aquesta frontera mental s'ha mantingut. A Manresa la gent no ve a Lleida, no ens enganyem. Ara el Martí i el Toni seran prou condescendents i faran veure que sí, que Lleida se l'estimen molt i que hi venen sovint i tot plegat. Jo com que estic al mig dels dos i a més els conec i a més diguem que tinc una visió potser la més transversal de tots els que som aquí a la taula perquè el trajecte el faig sovint. Us puc assegurar que Lleida es veu lluny des de Manresa, des de Vic i des de Girona, més lluny del que es veu en Manresa, Vic i Girona des de Lleida. Jo penso que qualsevol que viu a Lleida ha vist de seguida els avantatges de l'eix transversal i la proximitat que s'ha aconseguit amb aquests espais. Des d'allà costa. Aquesta frontera mental s'ha mantingut. I seria molt interessant que es trenquessin aquestes fronteres. Com ha dit el Joan Ramon abans, la Catalunya interior és una altra cosa. I l'hem de reivindicar i hem de fer coses per articular projectes que la facin visible.
aquesta Catalunya interior. Esclar, jo penso en la Catalunya interior i en obres artístiques que la poden representar i em venen al cap dues obres molt autèntiques, amb les quals em reconec i que són de dos autors de l'eix transversal, diguéssim. Una és Les terres de lloguer del Toni Pladevall i bona part de la seva obra, però Terres de lloguer ho dic perquè és l'obra que a mi em va impactar. Jo quan vaig llegir Terres de lloguer hi vaig veure una novel·la autèntica. I per què? Doncs perquè jo hi reconeixia els personatges. Els personatges eren pagesos. I en un pagès d'una masia d'Osona hi veia l'autenticitat d'un pagès que jo reconeixia perquè m'he criat entre pagesos. A casa meva eren fusters però també teníem terra i jo la meva joventut la vaig passar sense fer vacances i anant a collir. I l'altra obra seria la pel·lícula Alcarràs, on quan la vaig veure també em va impactar. Jo no sé si és una gran pel·lícula o no perquè no sóc prou entès en cinema, però el que sí que puc assegurar i puc acreditar és que és una visió autèntica. A Osona en diuen masies, aquí en diem torres. En aquella pel·lícula el que hi ha és una torre. Però la visió que es dona del territori d'un món que desapareix, és la mateixa. Una creada des d'Osona, l'altra des del Segrià. Per tant, és aquesta Catalunya, que és una altra cosa, que potser caldria articular d'alguna manera. Jo només, allò per apuntar, ja heu parlat de la revista transversal i tot plegat, jo penso que també un eix que podria ajudar o contribuir a unir aquesta Catalunya, o Catalunya interior, diguem-ne, no sé com vulgueu, podrien ser també les universitats. A Lleida hi ha universitat, a Manresa hi ha universitat, a Vic hi ha universitat, a Girona hi ha universitat. Ostres, no sé la relació que hi ha entre les unes i les altres, però podria ser un eix de comunicació que podria ser molt interessant d'explotar. I deixo aquí també per aportar també alguna idea. Doncs jo agafaré el fil del Llorenç i crec que tot el que hem anat apuntant fins ara, com deia aquell, es podria resumir en una paraula, és qüestió de voluntat política, moltes vegades, d'aquelles persones que no hi ha manera que aquesta frontera mental els hi facis marxar del cap encara que tu els expliquis per què has estat i per què tens experiència, fronteres que també han d'eliminar del cap alguns responsables polítics perquè tenen un model de país al cap molt quadriculat, que no s'adiu amb el territori, o sigui amb la terra tal com està, però jo crec que l'eix ha estat un gran invent, malgrat tots els drames que hem exposat, abans i després de començar, diguéssim, abans i després del seu desdoblament, és una gran infraestructura que ha servit per això, per connectar, per comunicar indrets que territorialment estaven molt allunyats, que no hi havia manera que hi hagués cap connexió i del qual jo només en canto lloances. Jo ho explicava abans i no me'n cansaré mai de dir-ho i em sap greu corregir el Llorenç, però jo he fet molta pedagogia de Lleida a les comarques de Girona perquè des del 2007, quan vaig començar a publicar, que tenia una cosa al cap, que era portar el meu llibre a tot arreu. A tot arreu vol dir a tot arreu, sigui gran o sigui petit el poble o la ciutat, el mitjà de comunicació on em vulgui obrir les portes, el seu micro o les seves càmeres. I igualment les llibreries, i recordo que la primera vegada que vaig trepitjar Lleida, que em vaig ser conscient, ja havia vingut abans, però va ser el Punt de Llibre amb en Miquel a presentar el Pont dels Jueus. I a partir de llavors va ser una constant venir a Lleida cada vegada més, a la universitat, als premis literaris, a Lleida ciutat presentant novel·les, presentant altres actes, a la biblioteca pública, a d'altres localitats de les comarques de Lleida, de la terra ferma, per no dir ponent, per no tenir cap condició o condicionant, diguéssim, central. Per tant, la meva voluntat sempre ha sigut d'explicar que l'eix transversal serveix per connectar, comunicar, lligar diferents maneres de veure
la política, la cultura, la societat, tot, però que totes són vàlides igual perquè a més totes formen part del mateix PAC que es diu Catalunya. I gràcies a l'eix transversal no només he pogut venir a Lleida i fins i tot també al Pirineu de Lleida, sinó que Manresa i el Bages també l'he trepitjat molt gràcies a l'existència de l'eix, ja no parlem d'Osona, Vic i els seus voltants, Taradell, Manlleu i d'altres indrets, Santa Eulàlia de Riuprimer, és que em perdria amb tots els pobles i poblets i també evidentment més amunt, cap al Berguedà i pujant fins cap a Andorra gràcies a l'eix transversal i a la possibilitat que et dona, que t'ofereix d'arribar a quants més llocs millor. I quan tornes a casa, que sembla que sigui molt lluny, no és més lluny, abans ho deia, que els que hem de baixar de Girona cap a PortAventura, agafant un eix que és un drama, que és l'AP7, i ja ho era abans quan es pagava i encara ho és més ara, un Via Crucis que sembla una atracció més de PortAventura que no pas quan hi arribes. Vull dir que ens fa molta més mandra anar fins allà. Jo també tinc molta tendència a anar cap a les Terres de l'Ebre, que des de Girona, permeteu l'expressió, és a Can Pixa, perquè és molt lluny, evidentment, però hi vas perquè tens la voluntat d'anar-hi, perquè vols anar-hi, perquè tens ganes d'anar-hi, perquè vols anar a compartir no només la teva mercaderia, sinó també que sigui d'anada i tornada. I llavors te n'hi vas de vacances i passes 4 o 5 dies amb la família i descobreixes el territori i coneixes la gastronomia, altres expressions culturals i vas endinsant-hi. Igual amb Lleida, igual jo recordo que a propòsit també de la literatura vaig descobrir el que havia passat a Santa Maria de Mur el 1919, i a partir d'aquí vaig voler conèixer aquesta realitat, agafes l'eix i te n'hi vas i parles amb la gent d'allà i quan fas la novel·la trasllades el parlar pallarès a la novel·la perquè els lectors ho entenguin i connectin, entenguin aquesta part de les comarques de Lleida, del Pirineu, aquelles sí que estaven allà dalt penjades i fins als anys, fa 4 dies no va arribar l'Electra, em deien, però gràcies a aquesta comunicació viària pots traslladar totes aquestes inquietuds, totes aquestes altres maneres de veure, de percebre, d'entendre la història i la nostra cultura i alhora també la nostra política i la nostra economia i per tant com es vertebra la societat a partir d'aquest eix viari que et connecta amb tot un grapat de manifestacions culturals que comunicativament són molt potents i que la feina que tenim, o almenys és la que jo m'hi poso sempre amb aquesta voluntat, és de donar-la a conèixer, en la mesura del possible, fer d'ambaixador d'aquests llocs on coneixes, on et conviden, on creuen que tu els pots ajudar a això, a posar el seu nom, el seu poble, la seva ciutat, el seu certamen, el seu festival, la seva festa en el mapa i donar-lo a conèixer. I venim des de Girona, que sembla que allà ho tenim tot i que Girona és millor. No, Girona no som ni millors ni pitjors. I també estem... No, jo crec al contrari, moltes vegades això ens fa que hàgim de pedalar i hàgim de remar més, almenys jo m'hi trobo en aquests últims 15 anys ben bé. Per tant, jo només tinc, i és veritat, i no és cap ni condescendència ni ensabonar, res, al contrari, jo sempre, i aquí hi ha persones que ho poden testimoniar, si no hi hagués hagut l'eix, no sé com hauria descobert Lleida, l'hauria descobert d'alguna manera o altra, evidentment, amb tren potser, però sí que és molt d'agrair que qui hagi fet el pas, qui hagi tingut aquesta voluntat de venir-te a buscar, hàgiu sigut vosaltres, els lleidatans, en aquest cas una lleidatana que em va venir a buscar, i em va dir, voldria que vinguessis a presentar el llibre aquí. I a partir d'aquí, i a partir de la cultura, i a partir de la literatura, anar entrant a altres aspectes. I fruit d'això, i de retruc d'això, intentar això, anar connectant-hi altres actors perquè puguin, entre els uns i els altres, donar-se a conèixer. Jo crec que sí, que la millor manera seria poder trobar, no sé com ha de ser, no sé com s'ha de vestir, no sé com s'ha de consubstanciar, però crear algun projecte, estic mirant l'Antoni, que és qui ara mateix podria vertebrar-ho, que pugui connectar aquest trasbàs que deia l'Antoni Pla de Vall abans, de vas comunicant del talent d'una banda cap a l'altra i que a partir d'aquí s'anés podent distribuir per tots els racons del país com a Catalunya, des de les terres de Lleida, a les terres del Bages, a les osonenques, a les de més cap al Pirineu, a les de més cap a la nostra banda, no només de Girona, sinó Empordà, Garrotxa, Ripollès,
i per tant acabar vertebrant a partir d'aquesta voluntat d'agermanar i de compartir coneixement, fer-ho potser també a través de les universitats, però que hi hagi aquesta voluntat des de tots i cadascun dels diversos territoris, entès com que des de Tarragona també es vol i s'empeny per fer possible aquesta realitat, des de Barcelona també, que hi té part de responsabilitat, per no dir molta, en tant que és la que té més pes, però jo crec que si les altres tres empenyen, la quarta, diguéssim, s'hi veurà obligada i al final potser també per voluntat veurà el potencial que hi ha aquí i que val la pena parar-hi atenció i que es mereix que, evidentment, se la miri i se l'escolti com Déu mana, no només com aquelles coses anecdòtiques o que passen cada... No, jo per tant animo a la gent d'aquí a continuar fent aquesta feina que fan, d'obrir-se al món, evidentment, aquesta feina que feu d'obrir-vos al món, i nosaltres, evidentment, també de fer, com hem anat fent, insisteixo, almenys parlo per mi, de fer d'ambaixador, de fer d'altaveu, de dir, hòstia, és que realment són 2 hores de cotxe o 2 hores de tren i descobreixes una altra part de Catalunya que et podrà agradar més o menys, evidentment, no tots són flors i violes, però, hosti, com a mínim, no et tanquis aquesta possibilitat. Vulguis tenir la voluntat, la curiositat de saber què hi ha més enllà, no deixis que t'ho expliquin, vine a descobrir-ho per tu mateix, i crec que seria important que des de qui té la possibilitat econòmica, perquè tot passa per allà mateix, i la voluntat política, s'agermanessin i ho tiressin endavant, perquè realment les dues poblacions, tant Lleida com la resta, siguin Osona, Bages, Gironès, Empordà, jo crec que hi ha aquest xup-xup, aquesta voluntat de dir, collons, perdó, però és que és ridícul posar-te aquesta frontera mental de dir, oh, Lleida, Lleida què? Lleida, insisteixo, com Tarragona, com Amposta, com Andorra, cony, bé que hi vas, doncs és el mateix, és canviar de xip i tenim la nostra responsabilitat a l'hora de fer canviar aquest xip, insisteixo, intento fer-ho des de la meva talaia i continuaré fent-ho també com sàpiga i com pugui a través de la literatura, que són ara mateix les nostres eines, les meves eines. És un altaveu. És un altaveu i una eina poderosíssima en el sentit d'aquests imaginaris literaris que compartim, que en són comuns i que ens permeten, quan el que deia ara per al·lusions també el Joan Ramon, quan explica un viatge, vosaltres quan expliqueu literatura, quan literaturitzeu un indret, un espai geogràfic, poseu també dins de l'imaginari col·lectiu aquells punts, els hi doneu valor, els feu aflorar, els visibilitzeu. I us agraeixo aquestes propostes que esteu fent. Ara pensava en el cas de Lleida, amb els nens, quan els hi expliques, no veuen el castell de Lleida, no veuen la Seu Vella de Lleida, veuen, si els hi dius, no, és que aquí el Jaume I, el rei Jaume I el van coronar rei quan tenia 6 anys, ho veuen diferent. O quan el campanar el van construir homes de raça gegantina o gegants, potser fas aquest clic literari, que a mi és el que em permet també viatjar a través dels vostres relats, de la vostra percepció dels espais i d'aquests espais que dèieu gairebé com un riu de comunicacions, de paraules, perquè fins i tot hem parlat de la geografia, però és que a mi també m'agrada molt no només la literatura llegida, sinó les històries orals, les històries escoltades, i aquests paisatges sonors que són els accents, també ara donaria per un altre debat, de no perdre aquesta idiosincràsia, aquestes paraules que dèiem, de preservar aquest també patrimoni de llengües i paraules, exacte, cultural. El Joan Ramon em deia per al·lusions. Bueno, per al·lusions perquè he sentit diverses coses que intentaré donar resposta com a mínim, com tu diguis, podria fer alguna cosa, podria fer una cosa, em proposaré 2. Primer de tot, una cosa que aquí s'ha comentat i que trobo que hem d'intentar fer un esforç tots plegats i sobretot la gent del món de la cultura, que és no boicotejar-nos i fer l'absolut ridícul a nivell cultural i intel·lectual. Posaré un exemple que he viscut en primera persona
Per posar un exemple del que critico i que amb això som molt culpables, bàsicament entre nosaltres, és a dir, quan critiquem Barcelona, després buscaré alternatives, però amb coses que sí que està a les nostres mans solucionar-la. Hem tingut la gran sort aquí a Lleida que tenim una escriptora que ha escrit un dels, per mi, dels millors llibres que s'ha escrit en català en els darrers temps. Tots coneixeu aquí a Lleida, bàsicament, perquè costa que salti el llibre de Lleida, que és Sabor de casa. Quan vam presentar-lo a la Llibreria Ona, que va costar un munt poder-lo presentar a la Llibreria Ona, però finalment el vam presentar a la Llibreria Ona, els hi vaig dir allà, que després va haver-hi gent de Barcelona que em va dir, ostres, el va comprar i el va llegir i després m'ho ha agraït, els hi vaig dir, no hi ha cap llibre en tota aquesta llibreria, i la Llibreria Ona és gran, que es pugui comparar amb el llibre que presentem avui. I clar, tothom va dir, exagerat. I els hi vaig dir, aquest llibre té 7 condicions que si algú troba un altre llibre amb tota la llibreria que té aquestes condicions jo li pago un sopar. Era un llibre que va ser l'èxit de vendes a Sant Jordi aquí a Lleida fa 2 anys. Era el primer llibre que escrivia la Montse Vendrell, un llibre que va estar 10 anys per escriure'l, un llibre de 500 pàgines, un llibre escrit en català dialectal molts trossos de l'obra. Una persona que no era, ara comença a ser una mica més mediàtica, evidentment producte de l'èxit d'aquest llibre, però una persona que al seu moment no coneixia ningú, tret dels companys de l'Escola Oficial d'Idiomes que treballàvem amb ella, i que vam tindre la sort de ser els primers en poder-lo llegir. I que en menys d'un any va aconseguir 2 edicions, només aquí a Lleida. Si hi ha algun llibre en aquesta llibreria, en aquell moment de l'Ona, doncs que m'ho diguin, i tothom va dir que era pràcticament impossible trobar una situació que agafés aquests 7 elements i els pogués comprar amb aquest llibre del Montse Vendrell, que ja va per la 4ª i deien que possiblement la 5ª edició, i d'aquí 15 dies es va a Frankfurt, possiblement els drets amb el francès hi seran, un llibre que a Barcelona em sembla que, tret de l'Ona que vam presentar, molta gent no sap ni qui és, ni hi ha hagut cap esforç ni cap ganes de fer-ho. Doncs voleu saber quin és el lloc on s'ha boicotejat més aquest llibre i més se li ha fet la punyeta en aquest llibre? Almenar. El llibre té lloc a Almenar, surt 200 i escaig de vegades a Almenar i és el lloc on li han posat més traves i li ha costat més que el seu llibre fos divulgat. Això és una vergonya de nivell que es reprodueix en aquest cas concret, però estic segur que tots podríem posar casos o coneixeríem aquestes petites misèries que si després pretenem ser respectats a Barcelona i que se'n respecti, doncs el primer que hem de fer és solucionar els nostres problemes. Això seria una mica freudià. És a dir, si no som coneixedors del problema que tenim, difícilment podem afrontar-hi una solució. Dit això, 2 propostes de solucions perquè el territori, a l'outback aquest català, deixat de la mà de Déu i que només ens compta per anar a esquiar o quan hi ha, com deia, la Covid i llavors necessiten aire fresc i venen aquí o l'habitatge és insostenible, la seva adquisició o el seu lloguer i han de vindre aquí perquè és més barat, doncs per respectar-nos. Ahir ja ho vaig explicar, jo recolliré una mica, vosaltres no hi heu estat, jo he estat a totes les xerrades des de dilluns i per tant hi ha hagut moltes reivindicacions en aquest sentit. Per tant, la primera proposta és política i la segona serà cultural respecte a l'eix. La primera proposta és, i ho vaig dir, quin és el lloc similar a Catalunya que té millor arreglat el tema d'un equilibri territorial, el País Basc. Per què? Perquè les 3 províncies tenen 25 representants, 75 al Parlament Basc, 25 per província, independentment d'economia i de població. Quina situació tenim a Catalunya? A Catalunya tenim una distribució política, 135 diputats, i entre Tarragona, Lleida i Girona, és a dir, si tothom votés exactament el mateix a Tarragona, a Lleida i a Girona, arribaríem a 50. Només Barcelona en té 85. És a dir, que tindrien que votar Tarragona, Girona i Lleida tots el mateix, fins i tot tindre 17 diputats que si fossin votats així, i tot i així Barcelona en tindria 68 i podria governar majoria absoluta a la resta del territori. Amb l'article de diumenge que plantejo aquest tema ho feia amb números. 650 quilòmetres quadrats defineixen políticament els 31.500 restants. Si pretenem que hi hagi un equilibri territorial i una distribució dels recursos i de la sensibilitat política en base a aquests paràmetres, en tenim pels propers 68 anys per a continuar fent reivindicacions. Per tant,
comencem a reivindicar que tinguem els mateixos representants a Barcelona? I si no han de ser allò, es poden buscar altres sistemes, però que no sigui que, evidentment, es pot governar. Això ho van veure Ciutadans, això ho ha vist el Partit Popular. Es pot governar només guanyant a Barcelona, pràcticament, i pots donar l'esquena a la resta del país i no et passa absolutament res. Això és molt greu, quan ens omplim la boca de transversalitat i d'equilibri territorial. Per tant, primera proposta, els partits polítics, la societat civil, està disposada des de Tarragona, des de Girona i des de Lleida a reivindicar, de dir, volem poder polític, volem parlar de tu a Barcelona, després Barcelona l'ajudarem a enfrontar-se a qui s'ha d'afrontar, és a Madrid i a Europa, però dins del territori, parlar de tu a tu en Barcelona. Per parlar de tu a tu en Barcelona, mateixa representació política, mateixa capacitat de decisió política. Culturalment, per què el Premi en català millor dotat ha de ser una editorial de Barcelona, Planeta, juntament amb l'Òmnium Cultural, que evidentment xapó, però no deixa de ser una institució, diguem-ne, privada de gent que fa una tasca encomiable, Òmnium Cultural, però anem des d'un punt de vista editorial d'institució. Premi millor dotat. Ja sabeu, el Premi Planeta és 1 milió d'euros, el Planeta, el Ramon Llull, són 60.000 euros, els mateixos que dona Òmnium Cultural pel Sant Jordi. Per què no recuperem la idea del transversal? Per què, si no tenim Diputació a Lleida, Diputació a Girona, no sé quants ajuntaments, empreses que en el seu moment van ajudar, una fundació amb ganes de fer coses, per què no n'hi posem 5 o 10.000 euros més i aconseguim que el millor premi en llengua catalana sigui de les terres de l'interior de Catalunya i no surti de Barcelona? Per què no fem un premi de literatura catalana de 65 o 70.000 euros que repartits és una punyetera misèria i que en el territori on es parla més català, que no és precisament Barcelona, sinó és precisament la Catalunya interior, per què el millor premi, millor dotat, no es dona des de les terres de l'interior? Per què no s'aconsegueix que l'acte d'atorgament d'aquest premi sigui itinerant des de Girona, Vic, Manresa, Tàrrega, Cervera, etc. Per què no fem que les condicions d'això sigui que una editorial que la publiqui no sigui de Barcelona, sinó que sigui per llista o sigui per sorteig, que el prim premi millor dotat de Catalunya i per tant del món en llengua catalana el pugui publicar una editorial de Lleida, de Tarragona o de Girona. Això és voluntat política. Aquí a Barcelona no ens ha de demanar permís per res, només depèn de nosaltres. Només depèn que hi posem voluntat política, que ens posem d'acord, abans ho parlàvem amb el Martí, és a dir, comencem a pressionar des de la societat civil, des de fundacions com Horitzons. Home, llavors ja no haurem d'anar a plorar a Barcelona. Barcelona vindrà a preguntar-se i a veure i a interessar-se pel que estem fent. Canvia molt, Canvia molt d'anar a tocar la porta a que siguin ells que et venen a tocar la porta a tu. I aquí no hem de demanar permís a ningú. Depèn única i exclusivament de la voluntat política i de les institucions i de la societat civil de la Catalunya de l'interior. On es parla català? A Barcelona, en aquests quilòmetres quadrats del centre de Barcelona i els seus voltants? No, al resta del territori. Ha de ser Planeta qui determini què ha de ser el millor premi en literatura en llengua catalana? No podem fer-ho des del territori? Per tant, són dues propostes que deixo aquí i que a la vostra disposició, i aquí deixo el que deia, dues propostes, políticament una per acabar amb aquesta idiosincràsia eterna de que pobres lleidatans, jo sempre he sigut el pobre que va anar a Lleida i mira, li van sortir bé les coses, com si em hagués tocat la loteria, no? Sembla ser que el més normal si venia a Lleida és que fos un fracassat i que tornés a Barcelona plorant cada cap de setmana, no? I com les coses m'han anat, no relativament, sinó que m'han anat de fàbula, doncs sembla que ha tingut sort com si m'hagués tocat la loteria. No, no m'ha tocat la loteria. A les terres de l'interior, a Lleida, hi ha molt i bo. Molt bé, ens quedem amb el molt i bo que hi ha a les terres de l'interior. Antoni, si vols continuar també amb propostes per anar sumant aquí. Una entre altres. De fet, és veritat. En el moment que es va fer aquella revista, que finalment va acabar-se extingint, també es va fer gràcies a la voluntat de molts ajuntaments. I es va aconseguir, perquè hi havia un patrocini de 14 o 15. Per tant, si un dia es pogués, es volgués, es podria, segur, perquè hi hauria ajuntaments que s'hi posarien molt bé. Però si arribés el cas,
hauria de ser més important, o sigui, no quedar igual, o sigui, el més important i de tros. De 60 cap amunt. I tant, i tant, i tant. Doncs mira, no hi havia pensat mai i és veritat, la descentralització pot passar també per aquí, per pensar iniciatives d'aquest tipus, perquè és veritat que alhora, quan has ben contat i debatut, la majoria de parlants en la llengua catalana es troben justament distribuïts i escampats per diverses comarques, cadascun d'ells amb el seu propi accent, el seu vocabulari, els seus girs, de manera que podria haver-hi fins i tot baralles fortes per veure qui s'endú el premi, si un autor de la banda més de Lleida o de Girona o es queda a Vic. Ui, aquí sí que tindríem un fort. Competiríem i ens barallaríem. Sí, també. Hi hauria baralles i guanyaria la raó. Sí, exacte. La darrera per... Premi Bertrana. Sí. No hem dit que estigui aturat, no hem dit que estigui No, jo no. Jo no li vaig donar, Jo era en l'Aurora. Però crec que hauria de guanyar la millor obra, no? Sí, la millor. No. Encara que fos d'un Barcelona. Sí. Exacte. No, clar. Podria ser de Barcelona. Clar, no, a veure, tothom hi seria benvingut a la taula d'en Bernat. Aleshores, no, i qui diu una iniciativa d'aquest tipus que esperonaria el cultiu de la nostra literatura amb una gran multiplicitat d'accents, perquè si realment fos tan ben dotat, segurament hi hauria més candidats, perquè això, els que estem en alguns jurats literaris ho veiem, que la suma, és a dir, el volum de concursants està relacionat íntimament amb la dotació. Si un premi és de perfil baix, amb pocs diners, i amb tot i això l'Ajuntament de torn, a vegades parlant de premis municipals, doncs és molt lloable que els tirin endavant, hi ha poca participació. En canvi, si el premi és suculent, doncs la gent pensa, home, tant per tant, jo ja tinc l'obra feta, veiem si les hores acaben sent, diguem-ne, més o menys ben pagades, al marge llavors de l'èxit de l'obra que pugui tenir entre el públic lector. No, aquesta és una idea. M'ha agradat molt també aquesta que has apuntat, Llorenç, de sumar sinergies entre les diferents universitats que trobem des de Girona fins a Lleida. Clar que cadascuna té el seu propi, i defensa el seu propi feu. De fet, entre Osona i Manresa ja hi ha sintonia, perquè de fet és la mateixa. Va néixer a Vic, però de seguida es va estendre cap a... I a més hi ha algunes facultats, em penso cap a... Hi ha alguns estudis ubicats a Olot, no em feu dir quins, i també em consta que a Granollers. O sigui que ja hi ha una certa voluntat d'enxarxar aquest espai, diguem-ne, central del país. Tot això penso que és bo. Vic, no cal dir, concentra la majoria de facultats, però sent una mica generosos, també finalment s'han pogut obrir algunes facultats fora d'Osona. I pel que fa a la creativitat artística, la literària n'és una, però la musical, la teatral, en poden ser altres. Per exemple, muntar... Clar, ara mateix a Vic ja s'està celebrant aquests dies. Jo ara darrerament no sé què em passa, no hi vaig tant. Quan era jove semblava que si no anaves al Mercat de la Música Viva de Vic... Però vaja, els nostres joves hi corren i abans de començar les classes pensen més en el Mercat de la Música de Vic. De fet, és com una mena d'estrena. Anirem a classe, però hem d'anar al Mercat de la Música Viva de Vic. Us ho dic perquè això ho hem viscut de prop. Però no sé jo si per fer brillar el talent dels nostres músics i cantants, perquè en tenim de molt bons, tant a la banda de Girona com
aquí a Lleida tenim una Meritxell Gené, llavors en teniu una altra que ara no vindrà el nom, i també algun altre cantant, i a la Plana dic, ja ho sabeu, s'ha parlat del Liverpool català, i realment hi ha hagut molts grups que han sortit darrerament, no? Des d'Oques Grasses fins a Obeses i la iaia i l'avi no, però la iaia sí, vull dir que hi ha, i cantautors, en Guillem Roma. Mira, avui venint justament fent l'eix, sentia que en un concert que se celebra, sí, el de la Mercè, mira, l'han llogat a la capital, en Guillem Roma, que canta molt bé i que us el recomano, és un xicot de Roda de Ter, el terròs de Miquel Martí Pol, i canta de meravella. Li ha costat de fer-se conèixer, però sembla que ara ja a la capital ja el tiben. Bé, però esclar, si hem d'anar esperant que ens tibin a la capital, el temps passa de pressa i poder perdrem trens. No ho sé, jo, un festival de música, per exemple, que unís, i llavors, és a dir, que unís autors de banda i banda de l'eix, no? I si convé arribant fins al Pirineu, i si convé doncs els Empordàs i la Garrotxa i el Ripollès, no ens en descuidem, que es podrien anar celebrant de manera itinerant, però sumant veus i sumant bellesa, no? De tots aquests autors que ja funcionen molt bé quan els conviden, però aquí, si es pogués tirar endavant una proposta d'aquest tipus, doncs hi hauria, jo penso, una oportunitat molt bonica que a més redundaria a favor de la seva carrera i a favor de tots nosaltres, perquè podria, fins i tot en un mateix festival, com es diu això, de delectar-nos amb la música, en l'accent, en la tonalitat tan diversa i variada que ofereix la nostra llengua. No és el mateix el parlar de Lleida que el parlar de Girona. Sumar cultura, sumar bellesa. Sí. Unint esforços, fent xarxa, vertebrant, més propostes, anem sumant, que deia Llorenç. Només, perquè de fet ja ens va... Sí, se'ns tira el temps a sobre una mica. Només un apunt. Parlem molt això de Lleida, Manresa, Vic, Girona, però l'eix transversal també ha costat Berga, Solsona, diguem-hi tot el d'Igualada fins i tot, que penso que també hi hauríem de comptar en aquesta llista de ciutats que haurien d'unir sinergies. Això m'hi fa pensar, per exemple, aquest col·lectiu que comentava abans l'Antoni, els Lola Palau, que de fet prové d'una experiència anterior que en dèiem narradors centrals, i que ens ha unit a una sèrie d'escriptors que hem acabat convertint-nos en una colla d'amics, en bona part, i que, si bé tot plegat neix bàsicament a Manresa, i alguns som del Bages, doncs hi ha gent d'Osona, de Solsona, del Solsonès, del Berguedà i de la Noia. I segurament sense l'eix transversal això tampoc no hauria estat possible, perquè, com deia l'Antoni, sí que entre Manresa i Vic hi ha una certa proximitat geogràfica, però que ara és molt més passadora del que ho era fa uns anys. Només aquest apunt. Jo, perdoneu com em repetiré amb el que deia abans, el de la voluntat, que he començat dient-ho i és el que acaba de recollir també en Joan Ramon. Jo penso que és molt important que hi hagi aquesta voluntat, però mentre la voluntat política no sorgeix per generació espontània ni perquè l'apretin les diferents diputacions o els diferents alcaldes d'altres
Jo crec que hem d'anar fent nosaltres la societat civil, diguéssim, no? Com el que es fa avui aquí a partir d'una fundació privada, diguéssim. Per tant, anar picant pedra des de baix, com sempre, sense deixar la part institucional d'anar apretant pels contactes que es puguin anar tenint per una altra banda, però mentrestant nosaltres no deixar de fer això que estem fent avui aquí, no? Ni que sigui per això, no? Nosaltres mateixos engrescar-nos a fer coses, però jo crec que si aquesta és la segona edició, n'ha de venir una tercera, una quarta, una cinquena. El mateix jo recordo fa uns quants anys quan baixava a les Terres de l'Ebre i muntaven el Literàrum, que és el festival literari de les Terres de l'Ebre. Van començar amb 4 parades i ara ja són una referència, no? I també ells clar, que són allà baix i diuen passat Tarragona ja no hi ha res, no? Som la Catalunya inèdita o la Catalunya inaudita. Per tant, doncs, agermanar aquestes voluntats de ser, no? I fer-ho des de baix, no? Com s'ha fet sempre, i anar apretant, fins que per pesats, ni que sigui, acabin dient què cony volen aquesta gent, no? I que ens parin atenció, diguéssim. Insisteixo, encara que sembli que jo vingui d'allà dalt i que ens foten més cas, al contrari, hem de pedalar igualment i hem de ser-hi, i per això, insisteixo el que deia abans, s'agraeix aquestes connexions i aquesta voluntat d'anar aglutinant a partir del talent literari, escultòric, pictòric, musical, teatral, el que sigui, a partir de qualsevol disciplina, cadascú des del seu accent, allò que dèiem, per donar a entendre que aquí també es fa bona literatura, com també es fa bona gastronomia, a qualsevol indret, com dèiem, des del Berguedà al Ripollès, passant per fins i tot les Terres de l'Ebre que es van reivindicant. Insisteixo, cadascú des de la seva talaia anar apretant per precisament influir en aquesta voluntat perquè pugui anar canviant algun dia o altre, perquè evidentment les cireres es continuen remenant des d'allà, els interessos es continuen creant des d'allà i per tant tocar-los una mica al vora viu crec que ens poden fer cas i girar-se i mirar allò què volen aquesta gent, ser i ser escoltats i ser tinguts en compte. Per tant, tancant el que deia abans, voluntat, voler, i com que ho volem fer jo crec que tard o d'hora ho aconseguirem, vull dir que no defallir, no deixar de pedalar perquè si no cauríem de la bicicleta. El que deies també de ser ambaixadors, d'explicar sobretot i posar en valor la nostra realitat. Només un apunt. Abans el Martí deia si no hi hagués hagut l'eix transversal no sé com hauria vingut i diu potser hauria vingut amb tren. Aquí m'entenen tots ja el que vull dir. Ho dic per posar de manifest la transcendència que ha tingut l'eix transversal en aquest sentit. En tren des de Manresa és una de les experiències ferroviàries segurament més salvatges que hi dona. Però em refereixo que des de Girona hauríem vingut amb un parell d'hores, gràcies a l'AVE, ho dèiem ara amb en... Ara, home clar, però jo tinc una edat, diguéssim, llavors jo parlo des del 2010 cap aquí. Era només un apunt. No, evidentment. De fet, l'eix també es pot mirar des de dues perspectives. L'eix que ens permet i d'entornar-nos-en tot just ara, si volem, perquè també ens hi podem quedar, oi, a Lleida, esclar, també, l'altra cara de la moneda és que, clar, com que en poca estona vol dir que cadascú hi estarà, l'estona que hi ha de ser, una hora, jo una hora 3/4, tu 2 hores, o doncs corres molt, punyetero. Doncs sí, corres més que jo, doncs, perquè en proporció han de ser dues... No, bé, clar, l'eix, per altra banda, també ens cega, clar, en aquest cas, l'herba sota els peus, perquè no ens quedarem, demà no ens llevarem aquí, demà no podrem tornar a veure la Seu, demà no podrem entrar... Clar. Però permet, sí, aquesta anar i venir, i per tant... Aquesta anar i venir sense passar per Barcelona. Exacte, sí. Sí.
aquestes taules rodones, aquest Sant Miquel de les Lletres que s'organitza ja aquest el segon any des de la Fundació. Les societats, les civilitzacions sempre avancen gràcies als debats, als diàlegs, a les paraules, als atres, als fòrums, a les places, amb aquest fluir d'idees, de compartir coneixement, talent, la intel·ligència en moviment dels 4 ponents. Aquí agraïm molt que avui hagin compartit aquests pensaments, idees, actuacions i suggeriments i propostes que jo crec que són gairebé deures per fer. Si voleu ara també participar vosaltres. Primer m'agafo al que ha dit el Joan Ramon sobre les propostes que posava damunt de la taula com a solucions. La primera, perquè aquests dies ho he estat comentant amb alguns dels assistents que han vingut més o menys accidentament. Per mi, un dels marcs mentals que més tancament provoquen encara a dia d'avui a Lleida, i això ja ho vaig dir aquesta setmana, que la feina de Lleida l'hem de fer des de Lleida, no podem esperar que vinguin de Barcelona o d'altres llocs a fer-nos la feina que hem de fer nosaltres, i després, en tot cas, ja ens vindran a veure i a buscar quan tinguem la feina feta, però hi ha un marc mental que ens tanca, que és allò de per Lleida ja està bé, i aquesta idea encara avui perdura, i aquesta idea fa que ens facin un aeroport en lloc de millorar les connexions ferroviàries, que és el que vertebra la demarcació, el que vertebra les comarques, el que utilitza la gent cada dia, són trens, no són avions. Llavors, el que no pot ser és que, jo ho dic perquè heu parlat molt de l'eix transversal, perquè era el tema de la taula rodona, però jo no tinc cotxe, no tinc carnet, no condueixo, això a Barcelona no seria un problema, perquè hi ha una xarxa més o menys fluida que funciona. Aquí a Lleida és un problema no conduir, no tindre cotxe, no tindre carnet, perquè el tren no arriba a tot arreu, quan arriba tard i d'aquella manera i malament, hi ha unes vies bastant penoses. I, per exemple, tinc l'experiència d'enguany del curs passat que he estat treballant a Sabadell. A Sabadell tenim connexió per Manresa directe en el tren, però, clar, hi ha 2 viatges al dia, un d'anada, primer al matí i un altre a les 6 o a les 5 de la tarda que torna d'allà. Això és un drama, com a país és un drama, una tragèdia. No pot ser que es tardi el mateix de Barcelona a Lleida per la via de Manresa que el que es tardava fa 30 anys. Això, o més perquè han empitjorat la via. Això és vergonyós. I també és vergonyós que amb aquest tema d'un cert provincianisme que a tothom ens fa cofois, de la mateixa manera que vam beneir l'aeroport, també vam beneir l'alta velocitat sense tindre en compte les conseqüències negatives que també ha portat. Per exemple, l'eliminació del tren directe Lleida-Tarragona per la via regional. Ara resulta que per anar de Lleida a Tarragona, que abans era una hora amb tren directe i arribant a Tarragona, ara resulta que hem d'anar fins a Camp de Tarragona amb l'alta velocitat, que molt bé, són 35 minuts, però després són 35 minuts d'autocar o de taxi per arribar a Tarragona, amb la qual cosa fas una volta que abans era més barat i arribàvem a la ciutat de Tarragona directament. I a més, possibilitat de connectar amb l'Euromed cap a València, que tenint en compte que no tenim corredor mediterrani, doncs abans jo sí que havia fet connexió a València via regional Lleida-Tarragona. I això avui dia s'ha perdut. Avui dia se'ns obliga a passar per Barcelona o per Madrid per poder anar, per exemple, a València o a Alacant. O quan llegeixes Pilar Prim, que dius que el trajecte a Barcelona-Puigcerdà d'inicis del segle XX possiblement és el mateix d'ara. O pitjor. Llavors, l'articulació ferroviària, i en ple segle XXI, i si ens volem una societat avançada
el que iguala, el que vertebra les persones, el que iguala és la sabata, com deia Brossa. Brossa, ja sabeu que el seu pedestal eren les sabates. Doncs el que iguala les persones i les comarques, els pobles i les ciutats, els que els posen peu d'igualtat, no és el cotxe, és el tren. I cal apostar per això, pel tren, perquè no pot ser que Lleida-Tàrrega no estiguem connectats com està connectat Barcelona amb Sabadell o Barcelona amb Terrassa. No pot ser això. No pot ser que sigui més fàcil arribar de Barcelona a Manresa que Lleida-Manresa si està a mig camí. És tota la raó. No sé si hi ha alguna aportació més que vulgueu fer, algun comentari o suggeriment. També. Sí, ho ha comentat el Llorenç, me penso. Però en el cas, no l'havia electrificat, no d'aquesta manera que hi ha, que amb una hora i mitja es pogués arribar d'aquí a Girona, amb tren, tal com està fet a Suïssa, per exemple. No cal gaire lluny. Faria una altra cicatriu, però sí, valdria la pena. Sí. No, però això que només una idea, que cal fer fermança des de casa, per començar, això és un fet. Jo ara recordo que en l'àmbit de la filologia, des de la Plana de Vic, me'n recordo que uns homes preclars estudiosos de Verdaguer, Ricard Torrent, Sergi Montserrallonga i companyia, van començar a convocar el primer col·loqui Verdaguer. Jo hi vaig participar, per això ho sé, l'any 1986. Doncs bé, per què ho van fer des de la Plana de Vic? Perquè des de la Universitat a Barcelona els factòtums bescantaven el poeta de Folgueroles, perquè sí, ja ho va fer prou bé ja, però era el poeta capellà, bé, doncs finalment s'hi van acabar apuntant i Moles i companyia, tots van voler ser en el comitè assessor i van començar també a dirigir tesis i avui tenim un estol d'estudiosos verdaguerians que tenen cura d'anar alimentant l'edició de les obres completes, que finalment tindrà uns 40 volums i tot just es passa a la meitat, però bé, clar, és que s'han de fer els estudis i sovint això pressuposa la defensa d'una tesi doctoral. No? Vull dir que des de fora de Barcelona a vegades cal tibar les regnes i llavors venen els ínclits doctors de les universitats de Barcelona i de més enllà van acabar dient nosaltres també hi volem ser en el comitè i els de Vic van dir d'acord, però manem nosaltres, els van posar a continuació. El patrimoni, no, clar, de fet potser en aquest cas havia de ser des de Vic perquè Verdaguer era de Folgueroles, però des del propi Terrós o Terrer, cadascú té, cada àrea té uns valors en l'àmbit de la literatura, de la historiografia, del patrimoni, que cal doncs activar. Però això és el que deia ell, que jo crec que és molt comú de tot el país, no només de Lleida. Però Lleida ja està bé, o Catalunya ja està bé. Si no ens creiem nosaltres mateixos la nostra pròpia llengua, la nostra pròpia cultura, literatura, la nostra pròpia capacitat de fer coses, qui ho farà? No, vull dir que jo moltes vegades això ho he defensat quan fem una novel·la històrica, que agafem episodis o personatges dels quals mai no havia parlat ningú, clar, si no ho fem nosaltres no vindrà pas a fer ningú de fora. Sí que és veritat que de vegades ho ve fer algú de fora i diu, coi, sí, ja n'havia parlat aquell, però no n'havíem fet cas. Sembla que si venen de fora, si ve un foraster i ens ho fa veure, o ens diu, hòstia, ho fots prou bé, noi? Gràcies, hòstia, m'ho ha dit aquell de Barcelona, o de Londres, o de... Cony, és això, creiem-nos-ho, posem aquesta voluntat de ser, i llavors potser ens en sortirem, si no, ni és transversal ferroviari, ni independència, ni res de res. Verdaguer seria un bon nom pel Premi Literari, per a mi Verdaguer seria un nom... Home, avui ningú... Se'l voldran quedar els de Vic, ja hi serem. Amb una mica de seny, ningú no dubta que és el nom més sorollós de la literatura catalana del segle XIX i que gràcies a la feinada que va fer, després vam tenir un Carner i un Foix i un Vinyoli i sense Verdaguer tothom hauria anat una mica més coix, d'això ara tothom n'està segur. Verdaguer se l'estima a tota Catalunya. Home,
Doncs ja està. Justament a la Setmana del Llibre en Català, ara m'ha sortit Verdaguer, El Premi Verdaguer. un tàndem de luxe excepcional, com són l'Àlvar Valls i la Roser Querol, presenten l'obra de la seva vida, que són la trilogia verdagueriana, que es compon de la novel·la, de la biografia novel·lada que ha escrit l'Àlvar, entre i la Glòria, un dietari, o sigui, el dia a dia de Verdaguer, des de que neix fins que mor, que gairebé arribes a saber què va fer cada dia de la seva vida, gairebé, no sempre, i llavors una bibliografia general. Bé, són volums tots de 1.000 pàgines, als quals hi han dedicat, sumant els tres títols, una vintena d'anys. Doncs es presenta, es pot presentar, o sigui, amb tossuderia els reptes poden arribar a bon port. Sí, 20 anys de Verdaguer, 68 anys d'eix transversal i com diria el Llorenç i el Martí, fem eix, fem un Sant Miquel de les Lletres entre tots. Us agraïm molt la vostra presència, la vostra aquí col·laboració i aquest entusiasme que sempre teniu, aquesta fidelitat. Recordeu que ara hi ha el concert de la Clara Vinyals i el Roger Mas que canten poesia musicada. Demà Contacontes, les parades de llibres, el vermut literari i el diumenge continuem amb les parades al carrer i el Contacontes. Visca el Sant Miquel de les Lletres. Moltes gràcies.